Què més? Sí, conseller, jo volia fer-li una pregunta. Avui ha sortit una notícia que deia que el govern ha vendut a l'Hotel Florida i dos terrenys. La venda de dos terrenys i a l'Hotel Florida a Sant Feliu per un import de 300 i pico mil euros. La gent interessada, la gent que coneix aquest tema diu que està per sota del preu del mercat. També el tema de la Casa Borrés, la venda també està per sota. També la setmana passada sortia la notícia que el banc brasileny, el Pactual, que va comprar feia 2 anys el túnel del Cadí, el va vendre i va obtenir una 87 milions de superàvit. Conseller, què està passant? Sabem que la Generalitat necessita diners perquè no arriben, però s'estan desfent de tot el patrimoni amb un preu molt per sota del mercat, encara que el mercat estigui d'aquella manera. Bueno, sí, jo crec que això, diguéssim, primer, vendre no ho fem ni per gust ni per ganes. Això és evident, no? Ho fem per arribar a final de mes. Tan trist com això que els acabo de descriure, i tan cru, si vostè vol, no? Amb unes condicions que no són, diguem-ne, les més òptimes, perquè la Generalitat no és, diguem-ne, un negoci per vendre bé, no? Simplement, si hem de vendre, doncs és per pura necessitat. Aleshores, el judici de si es ven bé o es ven malament l'hauríem de fer en termes de que hi hagués una oferta. El que no seria acceptable és que hi hagués una oferta millor i no l'agaféssim. Però tu quan prens la decisió que necessites, diguem-ne, uns recursos, perquè si no estaràs obligat a fer unes retallades que no vols fer, tot això sempre té mala decisió. No hi ha cap de les decisions que prenem en aquests termes que sigui l'òptima, en el sentit que sigui positiva, vull dir. Perquè és evident que no ho és, no? Aleshores, el que no seria
perdonable és que d'allò que venem hi hagués hagut un postor que oferís més recursos i no ho haguéssim acceptat. Això no seria. Ara, si està per sota del preu de mercat i resulta que no hi ha cap comprador, doncs potser no deu ser ben bé aquest el preu de mercat, em pregunto. M'explico? Perquè el preu de mercat no és una situació imaginària. És una situació que precisament la determina aquells que estiguin en disposició i que tinguin la capacitat de comprar. Evidentment, nosaltres, si vostè repassa tota diguem-ne, la generació d'actius que hem fet, hem declarat moltes operacions que són desertes, precisament perquè no està en condicions d'acceptar el que de facto es pressuposava que havíem d'acceptar, que era un preu molt per sota. Però hi ha moments que no tens més remei d'haver de vendre com ens ha passat en aquests darrers temps. I, òbviament, el valor de les coses també és fluctuant en el pas del temps. I són les conseqüències de tenir la situació que tenim. No és una broma la situació que tenim. Igual la Generalitat ha de contractar el patual perquè faci les operacions, no? Perquè ha fet un bon negoci, conseller. No ho sé jo si ha fet un bon negoci, està en condicions de... Sap què? La Generalitat va fer un mal negoci el dia que es va endeutar més del que es podia endeutar. Perquè les conseqüències són... El mal negoci el fas a la vida quan gastes allò que no tens. Perquè un dia t'acaba arribant la factura. I aleshores tots són plors i drames. Això és el que ens ha passat col·lectivament. Si perdem de vista això i només mirem la fotografia precisa d'ara, doncs aleshores en podem fer un judici molt estrany de tot això. Però el mal negoci, la Generalitat el va fer el dia que va gastar allò que no tenia. Aquell dia va ser el dia del mal negoci a tots els efectes. I ara en paguem les conseqüències tots plegats. Què més? Conseller, jo li volia preguntar per la visita de Pablo Iglesias, més enllà de les declaracions concretes sobre el president Mas i